estem al Chef Capravo de la Illa Diagonal i avui hem vingut a celebrar la jornada gastronòmica amb el tomàquet de la cooperativa de la Conca de la Tordera, Sant Boiana. Nosaltres som una cooperativa de poble. Nosaltres som cooperativa de Palafolls, Blanes, Santa Susana i ara Sant Boi de Llobregat. Aquest tomàquet en concret està cultivat a la conca del riu Tordera. L'aigua baixa al Montseny i entra aigua salada del mar. Això fa que la salinitat de l'aigua de rec, que és la que tenim nosaltres, sigui bastant elevada. Vol dir que li dona al tomàquet un gust espectacular, que és el secret del nostre tomàquet. Aquest tomàquet, la peculiaritat que té és el sabor, que és impressionant perquè i no tens que fer res, és que ja estàs disfrutant. Quan t'has un tomàquet d'aquest tipus, és un vici. I els nostres cordabou, el nostre tomàquet del pebrot, el tomàquet d'amanida, no pots deixar de menjar-lo. Avui hem fet 3 plats, un postre, fem un aperitiu, un Bloody Mary d'uns tomàquets que estan assats amb un aire d'api. Tenim un tomàquet natural, però una mica alineat, una mica diferent, que també està molt bé. Nyoquis de tomàquet, és tot tomàquet, saltejat amb una salseta diferent també. Seguim amb un gelat de pan amb tomàquet, amb un tartar de tonyina. I terminem amb una tarta de formatge, amb una mica de mermelada de tomàquet, una mica de jengibre i una mica de llima. El plat que més m'ha cridat l'atenció ha estat el cheesecake. Al fer-ho amb marmelada de tomàquet m'ha sorprès, la veritat. Jo de sempre he apreciat el tomàquet perquè la meva família és agricultora. Venir aquí i tastar aquests tomàquets és com tornar a la infància, als orígens, i dir, ostres, així és com em sabien a mi els tomàquets. Quan venim a l'espai aquest del Chef Capravo, està molt bé perquè parles amb el xef mentre fas les preparacions i aleshores tens l'oportunitat de preguntar i d'aprendre. I a més que venen cuiners que estan molt bé, com el d'avui que ha guanyat un concurs de joc de cartes. Cada vegada que venim a Chef Capravo, aprenem un producte nou per poder-lo aprofitar en la cuina. I aprofitem sempre el producte de temporada. I Capravo en si està apostant per la producte de proximitat en donar valor a aquests pagesos que estan al costat nostre. Nosaltres fins fa uns 15 anys més o menys era una cooperativa petita del poble. Vam començar a apostar per la gran distribució i el primer que ens va obrir les portes va ser Capravo. I va confiar en nosaltres, vam poder seguir creixent, vam poder tirar endavant i som el que som gràcies a Capravo. Portem a la cooperativa de la Conca més de 30 anys treballant junts. Tots els productes que fan ells, que és producte de la terra, els podeu trobar a tots els capravos de Catalunya.